Serà el torn de Mònica Oltra, portaveu de Compromís. Bon dia a totes i a tots. Benvinguts a València, gent de Compromís Podem, en un dia assolellat que és com una promesa en primavera, perquè anem a demostrar que el 20 de desembre també és primavera. Segur que ho demostrem, que naixen noves flors. Sabeu qui està avui a València? Sabeu? Ha vingut Rivera i ha vingut Rajoy. Han vingut juntets. Què vos pareix? Podrien haver fet el míting junts i així anar compartint la factura. Igual així anar cobrem-hi tot. Pues mira, el del senyor Rajoy és que és una cosa... És com el que torna... Hay que ser atrevit, eh? És com el que torna al lugar del crimen. Senyor Rajoy torna al lloc del crim. I nosaltres el que volem és que atrona esta sala, que atrone per a dir-li que paguen el que deuen. Però no només la factura de Fira a València, que ells molt la deuen, sinó que no tindran prou anys per a pagar el mal que ens han fet. I efectivament, ara ja no venen a Fira a València. Ja no omplin més talla. Ja no, perquè el 24 de maig els vam dir que estem farts de governs despòtics i corruptes. El 24 de maig els vam dir ben claret: no vos volem al govern, i no volem que toqueu els nostres diners, i no volem que dirigiu les nostres vides. Per això, ara toca rematar la faena. El 20 de desembre és el moment de que el canvi continuï. El 20 de desembre és la segona part del vot del 24 de maig. I ser 24 en què homes i dones valentes votarem llibertat, votarem decència, votarem per les persones, votarem democràcia. A totes aquestes persones, gràcies per haver-nos situat a les Corts Valencianes, a Compromís Podem, com a primera força política. Ara toca que també siga al Congrés dels Diputats. Toca. Toca ser la força més votada per al Congrés dels Diputats i per al Senat, per al nostre país. I ara mireu, he de veure quan s'acosten les eleccions. Hi ha personatges tristos, tristos, de partits tristos i antics, que baixen els braços i diuen que no hi ha res a fer. Que les enquestes estan molt clares, que així no té que canviar res. I nosaltres, que sabem el que són les enquestes i sabem el que és guanyar contra viento i encuesta, nosaltres sí que anem a donar aquesta batalla. Són els antics impotents que ara renuncien a plantar cara al poder, al Partit Popular, a les polítiques de les retallades, a l'abús de poder i a la corrupció. Són els que ja renunciaren fa anys a plantar cara a aquest poder omnipotent al nostre país. I vam ser nosaltres, els que estem ací, la gent de Compromís, la gent que sabíem que podíem, la gent de Compromís, de Podem, els que ens vam plantar. Ens van plantar quan ningú no s'atrevia, dempeus, mirant-los a la cara, sense por, apretant les dents a voltes els punys, dient-los les veritats i combatent les seues injustícies, assumint la veu del nostre poble, que era el que ens havia ensenyat el nostre poeta. I ara també, front als que han donat la batalla per perduda, nosaltres seguim dempeus, dempeus, perquè sabem que les úniques batalles que es perden són aquelles que s'abandonen i nosaltres no anem a abandonar-la. Senyor Rajoy, sabem qui són vostès. Són els que rescataven bancs i deixaven per camí a milers de persones en situació d'exclusió i de pobresa. Són els que retallaven en una mà, apretant el botó en el Congrés dels Diputats o prenent decisions avergonyants en els Consells de Ministres,
mentre amb l'altra mà agarraven els sobres corruptes de la vergonya. Senyor Rajoy, són els que tocaven la campaneta. Se'n recordeu de la campaneta de Rato? Quan van queixar a Bolsa? Pobret mon pare, que a volta que veia la campaneta, perquè mira que l'han posat per televisió, el pobre apagava la tele i se posava a blasfemar. No? Pues són els de la campaneta, tocaven la campaneta, mentre estafaven a les persones amb les preferents, a les persones majors, a les persones que no entenien el que estaven signant, o mentre desnonaven a la gent de les seues cases, famílies senceres per no poder pagar hipoteques unflaes. Són, senyor Rajoy, els del medicamentazo, els d'eixos copagos indignes que fan que moltes persones al nostre país hagin de triar entre medicar-se o menjar. I són aquells que varen tornar a un sistema de fa 30 anys d'exclusió sanitària, on aquells que no estan assegurats no tenen dret a curar-se quan la salut és un dret fonamental. Senyor Rajoy, són els de Bárcenas. Luis, sé fuerte, però no te xives de nuestra sinvergonzoneria. Són ixos, els de la llibreta, els que apuntaven els diners dels corrompedors, els diners de la corrupció. Són els que volien retallar els drets de les dones a decidir sobre el nostre cos i la nostra maternitat. Gent com el senyor Gallardón. Sí, són ixos, tenim memòria. No com vostès, senyors del PP, que tenen la llengua més llarga que la memòria. Nosaltres tenim memòria i sabem el que ha passat aquesta legislatura. Senyor Rajoy, són els de la reforma laboral, que ara ens diuen que estem eixint de la crisi, quan per ells eixir de la crisi és generar un fenomen que fa anys, dècades, que no existia al nostre país. Són els treballadors i treballadores pobres, aquells que avui en dia tenen treball i ni així arriben a fin de mes. Són els que cobraven 1.000 i ara cobren 500, fent més hores, més explotació, sense capacitat per a negociació sindical. Són ixos, els de la reforma laboral con la Virgen del Rocío protegiéndola. Senyor Rajoy, són els que han expulsat els nostres joves per no poder tindre un projecte de vida en el nostre país. I efectivament, com deia Àngela, no només els han expulsat, sinó que ara els dificulten el vot i pràcticament han de ser herois i heroïnes per a poder exercir un dret tan fonamental en democràcia com votar. Senyor Rajoy, són els que es donen l'esquena als refugiats i refugiades. Són els que assisteixen atònits cada dia a l'ofegament de centenars de persones a la Mediterrània. Són els que han convertit la nostra mar en una fossa comuna quan la nostra mar devia de ser un pont de cultures. Són aquells que les fotos dels xiquets ofegats no els commouen. I sí, senyor Rajoy, són els de les portes giratòries, vostè i els altres, Pelé i Melé, en Telefònica, en les elèctriques, en gas natural, repasseu la llista, ara en empreses que volen rescatar, però ahir en els consells d'administració trobareu gent del PP i del PSOE que el fan cadires, o pagant els favors del seu temps de govern. Si són, són els que posen preu al sol, com el senyor Soria, perquè es neguen entestadament a un canvi de model productiu que passa necessàriament per una transformació ecològica de la nostra economia, per a que la nostra economia estigui al servei de les persones d'avui i de demà. Sí, són, senyor Rajoy, els que no els importa l'autonomia personal de les persones en situació de dependència, probablement perquè el senyor Rajoy la dependència li la paguen en Moncloa. A son pare el curen en Moncloa, però tots aquells que no estan en Moncloa els han condenat a no, a les retallades en una llei que en este moment no permet l'autonomia personal de les persones més vulnerables. Són els que li paguen a Florentino Pérez 1.300 milions en el plaç d'un mes mentre es deixen a les nostres xicotetes i mitjanes empreses a ofegar-se i al bord del tancament, perquè entre altres coses ara també el FLA és una eina, una batalla electoral per a ells. Són els nostres diners, les nostres empreses que deixen caure, però el palco VIP, Rajoy i Florentino Pérez apanyen els 1.300 milions d'euros per al tema de Castor. Sí, ells són els seus aliats. Senyor Rajoy, són vostès els de Gürtel, Marsa, Nos, Brugal, Fabra, Blasco i una llista interminable de persones sense escrúpols, sense vergonya, de delinqüents condemnats i alguns afortunadament en presó, que és on devien d'estar. Sí, són, senyor Rajoy, els aliats dels poderosos que ens desposseixen de drets, de béns, de recursos naturals, de seguretat, a vegades hasta de l'alegria. Eixos que fa temps ens declararen una guerra silenciosa. Els coneixem a vostès
I per això nosaltres eixim a donar aquesta batalla i a guanyar-la. Per a construir governs, també a Espanya, plurals, que tinguen com a eixos fonamentals el rescat de les persones, la decència pública, per a que mai més uns governants ens hagin d'avergonyir, els servicis públics al servei dels drets de les persones, el canvi de model productiu, un finançament just per als valencians i valencianes i una auditoria d'allò que se gasta i allò que s'ha gastat i del deute que devem. Mireu, deia Pere Casaldàliga, un digne representant d'una església que també té indignes representants, com este bisbe Australopithecus que últimament ha qüestionat el dret de votar de les dones, ixe al que Rajoy li besa l'anell, Pere Casaldàliga, que sí que és un digne representant de la teologia de l'alliberament, dia, som l'exèrcit derrotat d'una causa invencible. Pues bé, nosaltres, homes i dones de Compromís Podem, som un exèrcit de pau. La paraula és la nostra arma. La nostra causa, les persones senzilles i honrades del nostre poble. El nostre escut, la consciència de saber que podem. La nostra bandera, el somriure. Candidats i candidates de Compromís Podem, sou l'exèrcit guanyador d'una causa invencible. Som invencibles perquè la nostra causa ho és. I, per tant, el 20 de desembre, a guanyar, endavant, a per ells, per una causa invencible. Gràcies.